El tercer apartat de l'exposició és el que refereix estrictament a la guerra de successió i als fets d'armes. Els dos primers gravats representen els dos grans militars de cada bàndol. El primer, aquest, és el duc de Berwick. El duc de Berwick va ser, al final de la guerra de successió, el cap de les tropes franco-castellanes i és el militar que va fer el setge final a Barcelona el 1714. I aquí tenim el duc de Peterborough, que era el cap de les tropes austricistes i de la coalició a favor de l'Habsburg. Com podem veure, els dos militars són anglesos, però a l'època els militars eren una mena de mercenaris que estaven a disposició dels exèrcits d'aquell que li pagués més o aquell que li caigués millor per fer la guerra. Aquest gravat representa l'arribada de Carles III a Barcelona després del setge de 1705 i veiem que és l'arribada del rei a Barcelona. Hi ha un detall interessant des del punt de vista iconogràfic i és que els gravats, bàsicament tots els gravats que hi ha a aquesta exposició, excepte dos mapes, són aiguaforts, aquests dos mapes són burins, però en la tècnica de l'aiguafort l'estampa és el revers del que hi ha a la planxa. Per tant, el que és interessant és que en aquest cas la visió de Barcelona és inversa a la visió real, perquè el dibuixant i el gravador no es van donar compte que ho estaven presentant al revés, probablement perquè ni el dibuixant ni el gravador van estar mai a Barcelona. Però és interessant des del punt de vista iconogràfic perquè totes aquestes filigranes que podem veure al costat són molt interessants. Aquest és el setge de Barcelona de 1705. Aquest és el duc de Peterborough atacant Barcelona. Veiem com disparaven bombes contra Barcelona per prendre-la, o sigui, va ser un setge terrestre també. Aquí tenim la sort de tenir recollits les quatre grans batalles de la Gran Successió. La primera és la presa del castell de Lleida, que es va fer el 1707. Lleida, com és habitual a les guerres, és la primera ciutat que cau en mans de l'adversari. I aquí tenim la Seu Vella de Lleida i totes les fortificacions que la protegien i les línies d'atac que van fer les tropes del duc d'Anjou. Aquest és la batalla d'Almenar, a 1710, i aquí també podem veure com estaven disposades les bateries que atacarien la ciutat. Les tres batalles que representen la batalla d'Almenar, la de Prats de Rei i la de Cardona van ser guanyades per les tropes austricistes, tot i que aquestes victòries al final van durar poc. Aquí a la batalla d'Almenar podem veure com les tropes enemigues, en aquest cas les tropes borbòniques, atacaven les tropes austricistes que defensaven la plana d'Almenar. El mateix podem veure amb aquest gravat de Prats de Rei i en aquest on veiem la fortalesa de Cardona i com va ser atacada, però no va poder ser conquerida perquè els austricistes van resistir l'atac de les tropes borbòniques. I aquí ja tenim 7 gravats del setge de Barcelona, el setge que va acabar l'11 de setembre de 1714 amb la capitulació de la ciutat. Aquí tenim el campament de les tropes borbòniques amb Barcelona al fons i aquí tenim com es van fer les trinxeres i com es va disposar la tropa del bàndol de Felip V per atacar la ciutat on veiem les muralles. Aquí ha començat l'atac, ja veiem el fum dels canons, el fum del fragor de la batalla, i aquí veiem com una torre, aquesta torre que serveix al model iconogràfic com a símbol de destrucció, aquí comença a ser destruïda, aquí està pràcticament destruïda i aquí també està en aquest mateix procés. Aquests 6 gravats són els 6 que van ser fets a Londres cap al 1750 i que representen d'una manera potser una mica arriscada, potser una mica inventada, com va anar el setge de Barcelona. I finalment aquest representa l'entrada de les tropes borbòniques a la ciutat de Barcelona i el pillatge.
Probablement el pillatge va ser menor del que aquest gravat representa, però als anglesos de l'època els interessava mostrar la ferocitat de les tropes franceses. I l'últim dels blocs, l'últim dels apartats d'aquesta exposició, es refereix a la devoció, tenint en compte el pes molt important que tenia l'Església Catòlica en la vida de la gent en aquella època. I tenim representats només 4 gravats, però que donen una idea molt clara de quina era la iconografia religiosa a Catalunya a començaments del segle XVIII. Tenim bàsicament una Mare de Déu, en aquest cas una Mater Dolorosa, tenim 2 crucificats i tenim un sant. Aquesta iconografia que es dona als països catòlics perquè després del Concili de Trento es manté el culte a les imatges dels sants i les relíquies, dels sants, la Mare de Déu i Crist crucificat, no es dona als països protestants, que després de la Confessió d'Habsburg diuen que no s'ha de venerar les imatges ni les relíquies. En tot cas, aquests són 4 exemples de gravats que es produïen a Barcelona i a Catalunya a començaments del segle XVIII. I aquest és el conjunt de l'exposició. En aquests 4 blocs hem intentat explicar com van viure i com van veure els catalans de començaments del segle XVIII la Guerra de Successió, les batalles, els protagonistes, els fets d'armes i com era el territori. Espero que us hagi agradat i fins al proper.